I com podem posar en pràctica això a l'aula? Us explicarem una activitat que serveix per clarificar una confusió molt habitual. Entre els valors de pla i l'angulació, algunes persones es fan un embolic i pensen que els plans només poden ser o una cosa o l'altra. L'objectiu d'aquesta activitat és clarificar que tots els plans els podem descriure segons el valor de pla i l'angulació. Per això tenim aquests paperets, que teniu al document aquí baix per descarregar-vos si voleu, que són unes targetetes amb diferents valors de pla i amb diferents angulacions de pla. L'objectiu de l'activitat és que cada grup agafi a l'atzar 3 papers de valor de pla i 3 papers d'angulació de pla. Un cop agafats els papers, donarem una situació comuna que tots els grups hauran de pensar com la representen amb 3 plans. Aquesta situació pot ser, per exemple, un alumne està fent un examen molt concentrat. Llavors, com el grup representa aquesta situació amb només 3 plans? Aquests 3 plans sortiran de la combinació dels 6 paperets que té. El grup haurà de decidir com combina les angulacions amb els valors de pla. Es pot fer un primer pla que sigui picat o... No, millor que sigui el primer pla contrapicat i el picat el fem amb el pla. Això es pot fer en vídeos, si podeu, però si no, també es pot fer amb fotos, ja que les fotos també representen una angulació i un valor de pla. Finalment, la idea és veure tot el que han fet els diferents grups i veure com una mateixa situació pot representar-se de maneres molt diferents, amb valors de pla, angulacions de plans diferents i transmetre així resultats molt diferents.